Sí, miri, portem anys d'infradotació pressupostària, anys d'oblit, d'abandonament d'atenció primària. No és, tenim un problema d'un CAP, d'un consultori, de dos, de deu, tenim un problema generalitzat que veiem en les protestes recurrents de veïns i veïnes arreu del territori, algunes de les quals ens han portat al Parlament, ens expliquen fins i tot doncs, que tenen el seu CAP saturat, el seu consultori o alguns dels serveis que estan encara tancats. Ho veiem amb les professionals que ens expliquen que estem avançant cap a una atenció primària de beneficència. I fins i tot la desesperació els va portar a convocar una vaga, no sé si ho recordarà, mesos enrere. No sé si s'ha adonat que estem perdent les característiques que defineixen una atenció primària de qualitat. Tenim centres i professionals cada vegada més inaccessibles, que veiem, ho veiem amb les cues a les portes dels CAPs, ho veiem amb el col·lapse de les línies telefòniques. Estem veient com l'atenció presencial cada cop està més limitada i en alguns casos es fa atenció telemàtica o telefònica en situacions que requeririen presencialitat. Estem veient com la població té dificultats per ser atesa per la seva metgessa o per la seva infermera de referència, perquè no es prioritza la longitudinalitat. Vostè sap perfectament els beneficis que aquesta comporta en la salut de la població. I ho veiem en la situació de les treballadores, que igual que tot el sistema de salut, doncs es troben en una situació absolutament de desbordament i d'esgotament tant físic com emocional. Nosaltres estem reivindicant des de fa temps que cal proporcionar recursos a tots els serveis d'atenció primària de forma urgent i continuada i apropar-nos o aconseguir d'una vegada per totes el 25% de pressupost sanitari destinat a atenció primària. Necessitem acabar amb tota la precarització creixent entre les professionals, augmentant plantilles i per suposat, doncs, revertint les retallades salarials i de condicions laborals. I, a més, tenim una situació en la que necessitem que l'atenció primària tingui capacitat de decisió d'incidència en les llistes d'espera, en els ingressos hospitalaris, etcètera, etcètera. Vostè no m'ha contestat la pregunta concreta, no passa res. Li demano que expliqui com pensa revertir aquesta situació